has parlat amb ella? Sí, una pila de vegades, però no m'agafa el telèfon, ni em respon els missatges, ni... res de res. Sí, també he intentat parlar amb en Marc, que s'hi posés, però cada vegada que el truco em diu que no hi és. Jo no sé si és veritat o és que ella no s'hi vol posar. Segurament necessita temps. Sí, no, ja ho sé, però jo és que em consumeixo aquí sol sense saber com està, què pensa. No puc estar sense fer res esperant que passi alguna cosa. Quim, és que aquesta història és molt complicada, tio. I amb un embràs pel mig... Què? No sé, jo només d'imaginar-m'ho... Què? Collons, que si és prou difícil en parella, imagina't un trio i amb un embràs pel mig... Hòstia, vols parar de dir el mateix tota l'estona? O què vols que et digui? No, doncs no ho sé, que m'ajudis. Dóna-li espai. Què? Vés a la merda. Va, tio. No, com em tornis a dir una obvietat, et juro que et foto escales No, avall. però no t'emprenyis amb mi, que jo no he fet res, Quim. Bueno, va, esmorzem, que jo he d'anar a treballar, tu. Ja has començat? Sí. Sí. No sé si vendrà gelats, amb aquesta cara que fas. Tu et deus pensar que és molt graciós, no? Què? Ahir a la nit em va trucar el papa. Diu que no li agaves el telèfon i volia parlar amb tu. I com el vas notar? Fatal. Potser l'hauria de trucar. No, ho veus? És que per això no t'ho volia dir. Home. Però en algun moment haurem de parlar i haurem d'afrontar el tema. Prou. Ja has vist on t'ha portat tot això, no? Doncs prou, s'ha acabat. S'ha acabat el trio, la Xesca, el fill de la Xesca i mira, s'ha acabat fins i tot el papa. Només l'has de firmar. Molt bé. Perfecte. Doncs la nostra col·laboració laboral acaba aquí, de moment. I res, donar-te les gràcies per la teva confiança i dir-te que si mai ens tornes a necessitar, ja saps on som. De res. Hauríem pogut fer-ho per correu electrònic, tot això, no? Sí, política d'empresa. Mira, Xesca, em caus bé i em sembles una bona persona. Jo no acabo d'entendre què hi fas amb el merda del meu cosí, ni com pots continuar confiant en ell després de tot el que m'ha fet a mi. Ell no ha fet res, tot va ser cosa del Marc. I tu t'ho creus? El Quim només ha defensat el seu fill i no crec que el puguem acusar per això. No en vull saber els detalls de tota aquesta història, la veritat. Per mi se'n poden anar a la merda el pare i el fill. I com més aviat, millor. Molt bé, doncs. Jo vaig passant, Perdona. Em sap greu. Em sap greu, al final... Tu ets la seva parella, no? O el que sigui. Ja no, ho hem deixat. Ah? Vaja, no ho sabia. No passa res. I com estàs? Fatal. Doncs saps què et dic? Que me n'alegro per tu. Que això s'hagi acabat és el millor que et podia passar i el que has de fer és oblidar-te'n. Sí, com si fos tan fàcil. Quants anys fa que dura la tonteria amb el papa, No, és que potser ha arribat el moment d'acceptar que això s'ha acabat pel bé de tots dos, mama, i ets tu que ha de prendre la decisió i dir prou. Sí, potser tens raó, però... No, però res, ja és tot prou complicat ara mateix. El que necessitem és estabilitat. I tenir algú que sumi al nostre costat, com l'Anna amb mi. L'Anna suma. Home, però el papa no suma, el papa resta, i ho saps. Has tingut molta sort amb l'Anna. Doncs sí, no sé què faria sense ella. És el meu puntal. I si vols jo puc ser el teu puntal, jo puc ser com l'Anna per tu. Mira, tots dos hem passat un moment de merda. Però ens necessitem. Em sap tant de greu haver-te fallat, no sé què em va passar, No parlis en passat, és igual, jo... Tu em necessites i jo et necessito tu. Perquè tu has de ser forta ara, mama, has de ser forta i has de mantenir-te ferma. I sobretot no cedir als xantatges del papa perquè te'n farà. Sí, però el teu pare també ho està passant malament, La seva situació no és gens fàcil. Ja ho sé.
Ja ho sé, em sap molt de greu, de veritat, perquè és que és una bogeria que la Xesca tingui aquest fill. Però mam, has de pensar en tu, eh? I fer el que més et convingui a tu. I jo seré aquí perquè no afluixis. I quan tinguis un moment de fluixera, sigui l'hora que sigui, m'ho dius. D'acord? D'acord. Però em fa tanta por estar sola. És que no estaràs sola. Tota aquesta història del trio ja es veia venir que acabaria fatal. I no per tu, que ets una tia collonuda, però... Tu et mereixes que t'estimin i et mereixes ser feliç de debò. Tot això que et dic, no t'ho dic perquè m'hagi enfadat amb el Quim, ja ho pensava de molt abans. I tu m'acabaràs donant la raó, ja ho veuràs. Què penses? Res. Que potser sí que t'acabo donant la raó, però que ara mateix no ho veig res clar. No, ara de debò, perquè això de ficar la pota i després menjar-se el coco, jo en sé molt d'això. I tinc molt clar que l'únic que funciona en aquests casos és acceptar que l'has cagada. Escolta, que ja ho sé que l'he cagat, Doncs ja està, tio. Para de queixar-te. I assumeix les conseqüències de la teva cagada. Sí, com? Tu tens clar, no?, que vols ser el pare d'aquesta criatura? És que és l'únic que puc fer. No puc fer veure que aquest nen no existeix, Però Andreu. tens tio, clar que vols ser el pare, sí o no? Sí, sí. I tens clar que la Cati no en vol saber res. No, per desgràcia no. Però tens clar que no en vol saber res. Sí. Doncs ja està, tio. Has d'acceptar la realitat. Sí, quina realitat? Doncs que la teva història amb la Cati s'ha acabat. I en tot cas el que pots fer és lluitar per intentar recordar la Xesca, però res més. Què? No ho sé, no ho sé, no ho sé. Ja m'agradaria tenir-ho tan clar com tu, Hola. Ho sento, fa dies que volia trucar-te, però... No passa res. La Cati ha marxat de casa. Sí. Veus, això és el que no volia que passés, que patíssiu per culpa meva. No hem patit per tu, Jo sabia que si decidia estar amb tu, havia de pagar un preu i està decidit i no em vull fer enrere. I renunciar a la Cati per sempre. Et penses que a mi no m'agradaria que la Cati estigués amb nosaltres, que estiguéssim tots tres junts? Però la Cati ha decidit el que creu que és millor per ella i no li retrec. Ja. I també penso que nosaltres hauríem de fer el mateix. Tirar endavant pensant en nosaltres. I no vull que pensis que no estic fotut perquè ho estic, Però també vull que sàpigues que estic implicat amb la criatura, amb tu i amb tot això que implica i amb... Quim, què passa? Xesca, per què no t'instal·les a casa amb mi? No dius res? No sé què dir. T'agradaria? Sí, esclar. Però... Què? Però és una decisió una mica radical. Però per què? Tu estàs segur que amb la Cati s'ha acabat per sempre, que no es pot arreglar? Sí, per desgràcia, sí. I ella pensa el mateix que tu? Perquè si anem a viure junts les coses aniran a pitjor. Ja ho sé, però t'estimo i vull aquest fill. I si això implica que he de deixar la Cati per sempre, doncs ho faré. Però és que no veig cap altra possibilitat, Xesca. Què penses? És que no ho sé, són moltes coses i... Quim, a mi em fa molt feliç que vulguis estar aquí pel meu fill. El nostre fill, Sí, que sí, esclar, perdó. Això vol dir que acceptes? Sí?
No, no puc. Però per què? Jo t'ho agraeixo molt, Quim. I jo vull que siguis el pare del nostre fill. Però crec que ara he de prendre distància per protegir-me i per protegir-te tu. I a la Cati també. Si tirem pel dret ens farem molt de mal. Vinga, marxa bé. Sí. Què busques? El mòbil? És aquest, oi? Ai, sí. Un dia perdràs el cap. Ja. I amb qui has quedat que vas tan atabalat? Un amic. M'està esperant a baix. Vull que pugi, que s'esperi aquí? No, sí, ja gairebé estic. Ui, gairebé. Això són 10 minuts més. I ara què busques? Hòstia, la cartera, que no la trobo. Va, digue-li a aquest noi que pugi mentre et busques on tens el cap i així de pas el coneixem. Clar, ta mare té raó, és molt cutre fer-los per a baix. Tio, sembla que l'amaguis. D'acord. Ja està, ja puja. Què, contentes les senyores? No, si ja ho dic per ell. Què ha passat? Res, a la meva mare li sabia greu que es pregés a baix. Sóc la Cati, la mare patidora. Encantat. Juli, però tothom em diu Petrus. La teva mare té raó, s'ha de fer esperar la gent al carrer, no són maneres. Sí, ja l'he dit jo. Ah, sí, l'Anna, la meva nòvia. Per fi ens coneixem. Sí, encantada. Ah, escolta, vaig a buscar la cartera, eh? Seu, si vols. Què llegeixes? Una història d'assassinats escandinava. Em concentro en les desgràcies dels altres, aviam si oblido les meves. Doncs sí, t'agraden les novel·les nòrdiques policíaques, te'n puc passar unes quantes. Soc molt fan. No et diré que no. Ja la tinc. Anem? Tu has sopat? No, no he sopat, no. És que em moro de gana, tio. Per què no busquem un lloc per fer unes tapes? Ah, sí, sí. I per què no sopeu aquí? Clar. Ei, podem suar tots quatre. No cal, no cal. Digo, però si tenim el congelador ple de tàpers. Clar, si serà per menjar. A mi em sembla una idea estupenda. I després ja sortirem a fer unes birres. Va. Vinga, doncs no se'n parli més. Ansgar o Ansgar. Ansgar Gunnarsson. Això, Ansgar Gunnarsson. M'encanta la saga aquesta dels assassinats del Els crims del Club Popular. També els he llegit, tots. Ah, que bé. Sort que només volíeu fer 4 tapes perquè ens hem posat les botes, eh? És que tot era boníssim. Ens hem quedat sense reserves ara, què? No, ja en faré més. Li estic agafant el truc, això de cuinar, eh? La propera vegada cuino jo, que no ho faig de tot malament. Doncs escolteu, jo me'n vaig a dormir, que demà treballo fora de Barcelona i em llevo molt d'hora. Molt bé. Bona nit. Bona nit, mama. Bona nit. Un altre dia et porto els llibres. Ah, perfecte. Adéu, bona nit. Adéu. Walking slowly, running home. I will follow you alone, right beside you, always.
volia dir que ahir va ser un dia fantàstic i molt romàntic. I que m'encanta que en comptes d'una magnòlia a partir d'ara n'hagis de comprar dues. Doncs queden instaurades les dues magnòlies i l'excursió a la platja. Però he estat pensant i l'any que ve al bany el podem fer en un spa perquè em vaig pelar de fred. El puc ajudar? Sí, vull dues magnòlies per enviar, senzilles, amb una mica de verd i ja està. Vol triar-les? No, és que tinc pressa. Confio en vostè. I a quina adreça les portem? Dues adreces. No van juntes? No, dues adreces diferents. Entesos. Dues magnòlies per les dues dones més importants de la meva vida. Ja estàvem en aquest punt, però avui m'ha arribat això. És del Quim? Sí. Una magnòlia? És una flor especial per nosaltres, és llarg d'explicar. Això és que vol arreglar les coses. No, això és que em vol fer xantatge emocional. És una manera més negativa de veure-ho. Mira, tant és el que vulgui, perquè jo ja no vull arreglar les coses, o sigui que fora. Fora, però estàs feta un flam. Home, sí, perquè jo vull mirar endavant. Però si fa aquestes coses no em deixa avançar. Tal com ets, Cati, si ho tinguessis tan clar, hauries llançat la magnòlia i t'hauries oblidat del tema. No sóc tan insensible, eh? Quan ho tens clar, tires pel dret. El Quim i jo hem estat molts anys junts, en dues etapes, a més. Però ell ha triat la Xesca. Ell no ha triat la Xesca. Ell ha triat ser pare. Discutible. I si ara t'ha enviat això, és que no ho té tan clar. O com a mínim té un rum-rum. Sí, se sent culpable, però saps què passa? Que jo ara estic molt bé. Segur? Sí. Home, el tema aquest de la floreta m'ha posat nerviosa. Però estic molt bé amb el meu fill i això m'anima molt, em sento fort, em veig amb cor de tirar endavant, sí. Si ho tens tan clar, agafa la flor i llença-la a la paperera. Llançar-la em fa coseta. La vols? No, a mi no m'hi emboliquis. Si no la vols, la llences. I si te la quedes, tu sabràs per què te la quedes. La llançaré, però aquí no, que em fa vergonya. Seràs una mare meravellosa. Això espero. L'única cosa que em sap greu és haver acabat tan malament amb el Quim i amb la Cati. Sobretot amb la Cati, perquè jo encara me'ls estimo. Et puc fer una pregunta? Si encara estiguéssiu junts, perdona, la Cati, què hi pintaria? Hi pintaria molt. A mi el que m'hagués agradat és criar la criatura entre els tres. Molt complicat. Per mi hagués sigut el nen o la nena més afortunat del planeta, però ja no pot ser. Sí, és difícil oblidar la gent que has estimat. A tu també et costa? Jo encara hi penso, en la Sílvia. En la Sílvia, però la Sílvia no és l'última noia amb la que vas estar. No, però les altres no es poden comparar. És una vida sencera, 2 fills. Per això em fot tant que estigui amb un tio com el Juanjo, que no li arriba ni a la sola de la sabata li arriba. Home, però tampoc us vau separar. Molt? I què? No sé, que em sembla que estàs confonent amor amb possessió. Jo l'únic que vull és el millor per ella. Aviam, Jordi, que tu vas molt de modernet, però em sembla que si poguessis li posaries el cinturó de castedat. Però què dius? I per què no la deixes tranquil·la i que estigui amb qui vulgui? Si jo veiés que el Juanjo és un tio com cal, però és que no ho és. Està a anys llum de ser-ho. Ah, sí? Com ho saps? Tu saps l'última que em van fer? Em van ratllar el cotxe. Em van ratllar el cotxe. I això la Sílvia seria incapaç de fer-ho.
És cosa del Juanjo, que és una mala influència. Però els he fotut una denúncia que fliparan quan hagin de pagar la indemnització. Ja veuràs. I per què t'han ratllat el cotxe? Perquè estan bojos, potser? Alguna cosa devies fer. I per què ha de ser tot culpa meva? Jordi, tio, digues la veritat. Una mica sí que vaig fer el capullo, sí. Ho veus? Perquè suposo que sóc un amargat i la cago molt, però sense mala fe. Ja, però això no és excusa. Tens raó. Mira, és una putada, però hem de tirar endavant sense la Sílvia, sense el Quim, sense la Cati. I si pot ser, sense rancúnia. És tan cansat estar sempre de mala llet. I no et deixa avançar. Doncs va. Comença per retirar la denúncia. Què dius? Sense rancúnia. Sense rancúnia. Mira, a veure, t'ensenyo els que he vist que a mi m'han interessat. Molt bé. I si no et convenç cap, esperem, perquè jo crec que la clau d'això és tenir paciència fins que surti el bo, no? Doncs mira, aquest està molt bé. Aquest són 60 metres quadrats, amb terrasseta i calefacció. I la zona m'encanta, Horta, vull dir que... Una mica lluny. Però és que, Josep, el metro és un moment, per favor. A més, jo t'hi veig a Horta, tu, Ensenya'm un altre. D'acord, mira, aquest també és a Horta. No té terrasseta, però té els terres aquests antics que t'agraden tant, saps? Mira. Però què tens de compra? Sí, és de compra, però és que gairebé és més fàcil comprar que llogar, ara. Ja, però és que no és la meva idea. Per què no? Perquè hauria de donar una entrada. Bueno, tens els diners de l'Agustina, no? I ja et quedarà una hipoteca més baixa que un lloguer. Ja, però aquests diners no me'ls vull gastar, perquè em donen seguretat. Doncs, mama, fes càlculs i guarda't en una part, o jo què sé, però... I si els necessites tu? Que no, que has de pensar en tu i no en els altres. Ho entens, això, o no? Va, mira les fotos, home, si estan molt bé. Mira. No, si és maco. És maco, no? Mira, fem una cosa, jo truco, demano hora i l'anem a veure. No, Marc. Sí, l'anem a veure. Espera. A veure, això. No ens comprometes res. No, ja, però... Hola. Què tal? Mira, era per concertar una visita al pis del carrer Alda Mariner. Sí, un segon. 5:15, va bé? Sí, no? Perfecte. Marc Muñoz. Molt bé. A tu. Gràcies, adéu. Fins després. Ja està. Escolta, només ens el mirem, Ja. Jo, Marc, m'estimo més anar-hi sola. Per què? Perquè ja saps com sóc. Això del pis és un pas important i a mi els passos importants m'agrada fer-los sola. I així tinc temps de pair-ho. I si la cosa tira endavant ja te l'ensenyaré, Segur? Sí, si no ho faig amb pena. A més, així sento que porto jo la iniciativa, m'entens? D'acord, però quan surtis em truques. Va, me'n vaig a la feina. Ens veiem aquest vespre, Mama. Què? L'adreça del pis, on te l'he Ai, dit? sí, no sé on tinc el cap. No, ja. Mira. Carrer Alda Mariner... Exacte, ja està. Gràcies, carinyo. Adéu. Adéu.
Juli? T'estava mirant. Fa molta estona que hi ets? Una mica. Jo no li havia dit a ningú que seria aquí, com ho sabies? No ho sabia. T'he enviat la Magnòlia i he vingut corrents aquí a esperar. De debò? No, dona. És broma. Ja està. Sí, ja ho he vist. Ja no es veu. Te l'he enviat per... Per si ho podíem arreglar. I com que no em deia res, he vingut aquí a recordar bons moments. No esperava trobar-t'hi i menys encara veure la Magnòlia flotant al mar. Si hagués sabut que hi eres, no l'hauria llançada. I ara què hem de fer? És bonic que haguem coincidit, no? Sí, molt bonic. M'agrada molt i em tranquil·litza. No vull que estiguem enfadats ni distanciats. És millor acabar les coses bé. Me'n vaig, que tinguis molta sort, Quim. Tu també te la mereixes. Cati! Et puc acompanyar fins al cotxe? Només fins al cotxe. Mira, és la Xesca. I tant. Per què porta una magnòlia a la mà, també? Perquè us l'he enviat a totes dues. Que lleig, Quim. Que t'hi volia recuperar el que teníem. Ja. Us estimo, volia que estiguéssim junts. Tots tres, sí. Cati, ens estimàvem. Quina casualitat. Sí. Havíeu quedat? No. També ha sigut casualitat. Ara em sento una mica ridícula amb això. Ella... Què? No, res. Que a mi també me l'ha regalada i també la portava. I què n'has fet? L'acabo de llançar al mar. Jo venia a fer el mateix. Ha sigut tot molt important i volia acabar-ho ben amunt. Ha sigut molt maco. Sí, un detall preciós, Quim. Va, doncs. Me'n vaig. Ja es nota una mica. Sí, encara no es mou, però suposo que aviat. Puc? M'agradaria molt que fossis la mare del meu fill. I tu el pare. Ens mereixem una altra oportunitat, no?